Eh, els veïnats de, de, Llumalló. Eh, uh, bueno, va haver moltes propostes dels grups de, de l'oposició, en tema de camins rurals, eh, uh, poder protegir-los d'alguna manera una mica més, i també de la zona de la Marina, que estan en zona eh, uh, en per tema adequat, a que estan regulats i que tenen matrícula igual que un tractor o un vehicle, però la velocitat en què passen per nostres camins eh, uh, pues no és molt acertada. I això va ser una proposta d'un grup de, de l'oposició que tiràrem que tiràrem endavant i, bueno, moltes preguntes, aprets i preguntes, que se va allargar un poc el plenari, però, però bé, 100 dies, han passat els 100 dies, es veu que tenim ja un canvi dins l'equip de govern, perquè van tenir la dimissió del senyor Roig eh, aquest dilluns per motius de salut, en aquí li desig una pronta recuperació i que pugui descansar i que es cuidi, i, i errat seguim en marxa i en marxa cap a Fires a partir d'avui vespre ja. Mm -hmm. Eh, quina valoració faria vostè, de, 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 d'entrar en les sa, files i demanar-li per, per aquesta proposta, aquesta oferta i el que poden trobar els, veïnats de, de Llumalló i altres eh, eh, llocs de, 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 de Mallorca per gaudir d'aquestes fires. Quina, quina valoració fa vostè d'aquests primers 100, 100 dies en el cap de banda de, de l'Ajuntament? ajuntament? bueno, eh, no, has, no està sent fàcil. Jo duc anys dins política municipal però eh, no té res que veure la regidora eh, i està segona fila que estan en escat davant. De tota manera, m'estic sentint a gust, m'estic sentint recolzada per l'equip de govern, perquè que eh, pràcticament tots els que componen l'equip de govern la gent que no havia estat mai dins política que no, i, que no sabia del funcionament de l'administració local, que això eh, alguna vegada fins que no ets de dins no entens dels temps administratius i la burocràcia i que hi ha coses que s'han de fer sí o sí que és tot una mica un poc més lent, però estem contents, eh, tenim propostes en positiu, la eh, temporada d'estiu ha estat molt positiva per al nostre municipi, ja sabeu que tenim Serenal com a zona turística madura i la temporada ha estat exitosa. En quant a seguretat relacionada amb aquesta temporada turística també, els resultats són bons i en breu podran treure l'informe de policia, però tant dels controls de, de venta ambulant o de, o de, de, venta també en quant a alcohols i, i, i fruites a les platges. Ha estat controlat tant a Serenal com a, Cala a calapí. Eh, es, quan com, quan iniciàrem la legislatura, el mes de juny, el mes de juny és el, mateix, és el mes més crític eh, en quant al tema de viatge d'estudis, però dos anys fent la mateixa feina de control d'accessos a la platja de Serenal i està funcionant i funcionant molt bé. De fet, així també les associacions de veïnats de la zona mos ho han fet arribar. Per tant, les coses que funcionen són les que han de seguir i les que no funcionen són les que han de millorar. I aquestes és aquest és el camí a seguir abans d'entrar de, en fires. Vostè haurà de tenir, i mai millor dit, molta mà dreta, no? Perquè la composició de, la, de, de, lo que és la majoria de, de govern a major és, bueno, un poc complicada també, no? Bueno, aquesta legislatura més fàcil que l'anterior eh, la componen tres grups eh, polítics, Partit Popular, eh, Vots i ACI, que és un grup local, eh, és un pacte 3 i no a com a la legislatura anterior, per tant, més, més bo de dur que, que, fa, que fa 4 anys. Eh, parlem de les fires. Eh, vostès donen eh, demà el SUS en aquestes eh, tradicionals fires de, de tardor, eh, amb la fira de, de Sant Miquel, que... Què, què poden esperar oh, els veïnats? Bueno, evidentment, els veïnats de Llumalló coneixen aquestes fires, però, però gent d'altres pobles, d'altres indres d'aquí de, de, sa, de sa que es volen apropar a, fins a Llumalló per gaudir d'aquesta programació. Bé, bueno, et surts les fires, el Llumalló és el d'anar avui vespre, que tenim es pregó de fires, en guany el fa un exfuncionari municipal del món d'educació, la Magdalena Puig, que ha estat durant 34 anys coordinadora de les escoles municipals i fa un pregó en relació a els 40 anys d'acompanyament actiu a les escoles d'infants municipals. Per tant, avui vespre eh, es donen s'empenta -se a el que seran tres setmanes d'activitat intensa en el nostre municipi. Eh, demà, ja que és el dia de Sant Miquel, en primera fira tenim la la cursa s'anada eh, en, marxa ciclista a les Picates d'Espàlec, que és una tradició que duim 40 anys en, en el nostre municipi celebrant, que és una diada familiar d'anar amb bicicleta fins a, fins a les piquetes i fem una, una berenada i es vespre, evidentment, s'ofrena a Sant Miquel amb el ball tradicional dels cavallets eh, cotoners també acompanyats per les, associacions folclòriques i, i, i culturals com la banda de, de música de llum major. Aquest primer cap de setmana que trobareu en el nostre municipi ja tenim la quarta fira Friquijor, la fira Friqui que ja tenim consolidada que iniciàrem també la lectura passada amb la senyora Getino, en pandèmia, però van aconseguir que, que se consolidés. Eh, és una de les més visitades també per grans i per petits, perquè el món friqui eh, engloba moltes coses, des de gent eh, que li encanta el cine, eh, a sèries, eh, en el tema manga i, i totes aquestes... aquestes... Sí. Coses, podreu trobar exhibicions, tallers d'escriptura, conferències, Uh, tot això aquest, aquest cap de setmana i després uh, setmana en setmana també, la pròxima tenim la primera fira de salutament, molt important, és una aposta uh, en particular de la regidora de fires, d'en Amarga Planes, que a ella li agrada molt aquesta tem temàtica en quant a teràpies naturals i, i alternatives. Uh, en el municipi uh, ens hem trobat que hi ha uh, molt molta petita empresa, molt autònom dedicat uh, a, a, a el tema de salut i en el en el benestar i trobarem també xerrades i conferències i activitats familiars com algun taller de, de yoga, un taller de, de, de zumba i taller d'anar provant eh, tests i per què serveixen, etc etc. I després ja l'altre diumenge, el diumenge 8 d'octubre, també eh, tenim la tradicional fira artesana i eh, coincideix amb la fira d'oportunitats i la trobada de gigants i de xeramies que en tenim eh, convidats a una colla de, de Catalunya, que hi haurà una, una trentena d'un grup de, de giganters de, de la zona de Catalunya en el nostre municipi. I també és un dia que hi ha molta de festa i molta de gent per mig. I la darrera setmana, el dia de la darrera fira, de, de 13 eh, en el 16, que dia 16 és el fira, però és quan tenim la mostra llumajorera, eh, Llum llumajor més tradicional en aquesta fira, recuperant la mostra de, de la part, bueno, part d'agricultura i medi ambient també, evidentment, en la roja i les i, i, les divisions de, de cans durant un, un període de temps determinat, determinat, evidentment, no durant tot, de, tot el dia, i recuperant la maquinària, la maquinària agrícola també, que fa uns anys va deixar d'anar a fires, també com a, com a queixa, eh, no només en el nostre municipi, sinó a rou de, de, dels municipis, perquè no els hi compensa eh, aquest trasllat de maquinaris cap a les fires, perquè evidentment ja el sector, per desgràcia, no és el que era i la gent no se'n va a la fira a comprar un tractor o un, o un camió, però eh, tornen eh, a, llum major, tornaran a tenir aquesta mostra i és, és una alegria per nosaltres tenir, poder tornar a comptar amb ells. Mm. Això és un poc de resum, molt resumit, de del que trobareu a les fires. Si consulteu la web municipal o les xarxes socials podreu tenir accés Uh, en el programa i esteu més que convidats a la millor fira de tardor de, de l'illa de Mallorca. Mm uh -hmm. -huh. Uh, mira, m'ha deixat de votar, no? Perquè m'havia llegit <laughs> aquest titular eh, uh, seu de, de, de que les fires de Llumallor són les millors de Mallorca i ara que, que no ens escolta ningú, per què? <laughs> per què són les millors de Mallorca? Eh? Ho dic perquè bueno, es posaran geloses, no? Geloses altres vals i Sempre, <laughs> sempre ha hagut molt de debat en tema de fires entre Lluc Major i Inca, que són dels municipis més grans, les dues fires de tardor que tenim. Si mireu el calendari, veureu que el dilluns, que és la Fira Llum Major, que el dilluns 16 marca la data del dijous bo de d'Inca. I això ve d'anys de, de, d'en de, de, Carles Quint, quan ens va donar el tema de, de fires. I, bueno, sempre aquesta realitat entre Llumajorés i Inca, a qui té la millor fira, però marca calendari Llumajor, per tant, jo com a batllesa d'aquest municipi reivindic que, que millor la fira Llumajorera rivalitat amistosa, eh? s'ha d'entendre sí, sempre. Sí, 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 evidentment, només Mayor faltaria. E eh, eh Inca. Només faltaria. Eh, una darrera qüestió, aprofiti que, que està amb nosaltres. Vostè va, ha estat nomenada um, coordinadora del, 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 del GD10, el, el, el grup de Eh, per part de, del Partit Popular, és grup de, dels 10 municipis més, més importants, més, més grans, eh, amb, amb més població de, de, de Mallorca. Eh, o de Balears, crec que és de Balears, no? El, el G10, no? Sí, de, de Balears, de, to, totes més grans de les de, totes, de, de totes les illes, sí. sí. Mm, I sí que li volia demanar, mm, bueno, quin, no sé si, si, si en tenen eh, problemes similars eh, eh, i, i, i que, i quin és el plantejament eh, eh, de vostè i d'aquest grup i despartit Popular eh, amb aquests eh, grans municipis eh, i, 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 i quines són les línies d'actuació que vostès eh, volen volen, eh, volen dur endavant? Uh, Bé, bueno, com, com vostè ha dit, fa unes setmanes va nombrat en portaveu de, del grup de Lledeu, que així em va nombrar la presidenta uh, Proens. Uh, són els 10 municipis amb més població de les illes Balears, de les quatre illes, uh, i evidentment tenim moltes similituds per, per tema de població i amb alguns municipis, per exemple, uh, Llumajor, Marratxí, per tema de nuclis urbans o inclús Calvià, tenim més similituds que en la zona de la que pugui ser Ciutadella o pugui ser la ciutat d'Eivissa. Però, evidentment, és aquí on posem en comú i aquí on debatem les propostes i línies a seguir de, de tema de partit i també eh, compartim aquelles problemàtiques que ens trobam eh, a nivell administratiu, i, i bueno, pues, amb, aquesta aposta en comú i, i marcant directrius de, de partit i, i estratègies i també compartir eh, tasques que fem a un, un lloc i l'altre que molts funcionen i si podem millorar entre tots, pues, molt millor. Idò molt bé. Eh, Xisca l'escola es va deixar de, de Llum Major, aquest surt a la fira de tardor, eh, a Llum tres eh, setmanes pràcticament de, de fires, eh, moltes d'activitats, eh, una programació molt completa, no només per eh, tots els eh, residents, els veïnats de, de Llum Major, sinó aquesta convidada que mos feia vostè també ara, per tothom que vulgui gaudir d'aquesta programació d'aquestes eh, fires eh, a Llum Major, és eh, propers dies. Eh, Xisca a l'escola, se'n vol deixar Moltíssimes gràcies per atendre a nostra criada, per eh, estar amb nosaltres aquí a eh, 4 Directe, Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió. Que vagin molt bé les festes i molta sort també a vostè com a primera regidora, com a batlessa de Llumalló en aquesta legislatura. Perfecte, moltes gràcies i, evidentment, estàveu més que convidats a venir a Fira durant aquestes setmanes. Molt, molt d'anys. Moltíssimes gràcies, molt d'anys. Que vagi bé, bon dia. Adéu, bon dia.